Excel, els Heu que Santa Quitèria... La celebració que va plegar un centenar de veïns del municipi, així com descendents d'aquest nucli deshabitat, va començar a la una del migdia amb una missa major a l'ermita que va oficiar mossèn Josep Garcia. Tot seguit, els capgrossos de bandellós acompanyats de la colla de grallers van ballar un any més, com ja és tradició, la Jota de Gavadà, la dansa més popular d'aquesta festa. La idea fonamental és que doncs, viure en primera persona la festa de Santa Quitèria, que casualment és demà, però com que demà tenim comunions, doncs intentàvem que no, que no se solapessin els actes. Per tant, avui doncs, ens fa un dia fantàstic. De una miqueta de sol, una miqueta de ventet, però almenys estem aquí dalt tots junts per compartir doncs, i recordar tota aquella gent que ja no hi és, que forma part, que forma part de la nostra família i que és de Gavadà i, i bé, tant, tant amics com, com companys i companyes doncs, que avui ens han volgut acompanyar. Després de la ballada, tots els participants a la festa major van reunir-se per celebrar un dinar de germans consistent en un aperitiu amanida, carn a la brasa, fruita, postres dolces i cafès. Aquesta festa major organitzada pels amics de Gavadà amb el suport de l'Ajuntament de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant té l'objectiu de mantenir la memòria i recordar els avantpassats i els arrels d'aquest nucli que va tenir els darrers habitants cap als anys 60. Sí.